Bé, hola a tothom, sóc l'Arandur, tornem a ser aquí, a The Conjuring House. Després uns bons ensurts a l'episodi anterior. És veritat una miqueta que és el que s'ha de fer. M'estava centrant molt en buscar les claus i no s'han de usar claus, almenys en aquesta part. Hi ha hagut força queixes, almenys a la xarxa d'aquesta part, més que res perquè és bastant aleatori el tema. Però no s'ha de buscar claus, s'ha de buscar els números. Recordeu l'episodi anterior que vaig veure un número 9 en una paret? Crec que era el 9. Doncs els números van canviant també. També van canviant els llocs on es troben. I va canviant la localització de l'enemic quan surt. Per tant, sorpresa a tot. Posa un, diguem que, una nova dimensió al que és el a la por, potser perquè no saps exactament on has de buscar i no saps exactament quan moriràs i cada cop que palmes has de reiniciar el rellotge, per tant intentarem, crec que una de les posicions és aquí al lavabo, de fet fins ara encara no he vist cap cosa al lavabo i em queda poca llanterna, per tant intentarem estalviar al màxim. No sé perquè em queda poca llanterna, si de fet l'he fet servir molt poc aquesta, almenys aquesta bateria. Sons per tot arreu. Portem un minut i mig, gairebé, un pèl més de minut i mig, però jo tinc por de plaga. Ja tinc ganes de plaga. Porta oberta. Vete d'aquí, sí. Aquí recordeu que tenim el primer número, que és el 7. I d'aquí el tenim segur, per tant, anem a donar més voltes per algun lloc. Intentaré anar ràpid, perquè tancada amb clau des de dins. He de tenir sempre una... intentar tenir una porta oberta entre mi i la possibilitat que et surti un enemic. Potser va per temps, que no ho sé, eh? Tancada amb clau des de dins. Si surt aquí m'atrapa i em pilla i em mata i em fa xina. Ah, no. Em deia que si em volia ajupir. No em vull ajupir ara mateix. Que ha d'estar per algun lloc el puto número. Si veieu un número m'aviseu, eh? Però no, aquí no és. Anem cap allà. Vale, aquí hi ha una altra habitació. Ei. Que no tinc ni puta idea d'on pot estar. És una part d'investigació, sort... Merda. Val, també em fa por... Joder, també em fa por no trobar el final, no? No trobar la porta. Bueno, en principi em puc salvar. Aquí no hi ha res, tampoc. Vaig estar llegint, de fet, sobre diverses localitzacions. I vam fer un compendi de 6 o 7, una cosa així. Però el compendi també, el lloc aquell on vaig trobar el número, tampoc sortia, per tant... Crec que serà bona idea anar guardant. Perquè, nois, si no... Sí, apliquem, va. Oh, vinga. He guardat, m'he cagat i encara no passa res. És meravellós. Aquesta porta, vinga. Obre't. Aquí hi ha possibilitats de que hi hagi merda d'aquesta, però aquí ja hi he anat i està la porta tan oberta ja. Aquesta me sento la gata que està darrere la porta de l'habitació, eh? No pas de... està rascant. Aquí hi havia una possibilitat.
Necessito bateria, també. Merda, puta, santa. Estic molt cagat ara mateix. Si es veu que el número seu millor... Merda. Merda. Tancada amb clau. Merda, tio. Oh, shit, és que no puc anar enlloc, tio. Let me pass, bitch. Oh, shit. Hello. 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 Merda. No podia anar enlloc. És el que us deia, eh? Sempre entre el personatge i la sortida una porta oberta, per si un cas. Però en aquest cas, si hagués trobat algun número, al tornar a anar al mateix lloc, el número ja no hi seria. Ni tampoc el... Ja seria el mateix, per tant... És important tancar aquesta porta, crec, perquè el dibuix és la forma de saber que estic pel lloc correcte. De totes formes... Val. Mira, tornarem a entrar aquí. Perquè no se sap mai. Que les piles, tio, de l'interna ja se'n fos. Només he trobat una bateria en tot el joc. Mira, encès, sense voler. Vinga, aixeca't. Tancada amb clau. A més, com que aquest joc et planteja laberins, no saps mai, perquè ja no cal que hi vagi, no saps mai si la porta que estàs intentant obrir és la que toca o no. Necessito més bateries. Puta, on està? On està? Merda, tio! No! Oh, és molt difícil. Va, tornem a intentar, joder. Merda. Hauria de jugar amb jocs més únics, crec, eh? Però vaja, és el que hi ha. Vinga, va, som-hi. Merda, m'ha pillat bé, eh? Vinga, tu. Ja, deixa'm mirar... Tanca. Anem per aquí. Què és el que hi ha? No, no hi ha res. No veig res, tampoc. Aquí m'ha pillat abans. Però aquí és la possibilitat d'un número 1. Un 4, un 4, un 4, un 4. Ja l'he vist. Ja l'he vist, eh? L'he vist, he vist en 4. Hòstios. Està aquí. Guai, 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 guai. M'he tancat un 4, eh? És important, aquest 4. És molt important, aquest 4. Ai, Déu. No, no. Vull un altre. Si es subscriu. Merda. Bé. Tenim 7-4, de moment, eh? No... Estic buscant un paper, però no en tinc. He sigut la gata o ha sigut el joc? Però ho comprovaré, perquè ha sigut un sort super raro. Mentre el bitxo marxa... Estic buscant un paper... És el joc, crec que... No, aquest no, aquest no el puc utilitzar. Amb la mà. No guixa el boli a la mà, és... Espera, aquí tinc molts papers. Això encara no ha marxat, eh? Perquè si no... 7, 4, ara sí, vinga. Som-hi! En un paper que tinc apuntat, no sé si s'ha vist, però... No puc marxar ara, perquè està el bitxo aquí fora. I ja sabeu, eh? Si el bitxo està aquí fora, i palmo, la pifio.
Bueno, aquí podríem haver deixat alguna llanterna o algo així, no? Un bateria, merdes. Però no hi ha res, no, només papers. Va, que marxi ja, no? És que no marxa la veu. El so. Merda, encara dona voltes. La pregunta és per on. Joder, col·lega. Passo de tu. Estic a mal, mal lloc. N'hi ha número, oi? Pues piro. Doncs els números estan prou amagats. No em veig cap aquí. Joder, tio. Aquest segon que es queda el personatge mirant la porta, mare de Déu, senyor. Bueno, estic patint força, eh? Crec que m'he abrigat massa per gravar aquest vídeo i necessito dos números més encara. Tascada, vale. Secció de la taula. M'has atrapat, estic aquí. Taurus, no, no puc obrir. Estic tornant al mateix joc, crec. Sí. Hòstia, que desgraciats que són, per això, dius. Ei, ei. Hòstia puta, tio. Estic moltes paraulotes, perdoneu, però és que... de les nines. No hi ha res aquí, oi? Ves, com que estic nerviós, la càmera la moc molt més ràpid. I no hi ha forma de concentrar-se en les parets. Ja no. Crec que estic a la zona que no hi ha res. Allà baix no tinc clau, per tant... Tascada. Taurus a la dreta. Tascada també, collons, tio. Va, camina. El 4 d'abans.
Hostia puta, tío. Vull que corri i no corre, per això. Oh, Déu. Va, seguim igual, eh? Ah, Déu. Futuri, sí. Val, menjador gran. Número. Fills de puta. A més, necessito una puta llanterna perquè hi ha zones que no es veuen. La puta paret. No. Aquí ja ho he vist abans, això. Per què hi he passat? Sí, és la... Volia obrir una porta, que m'imagina que estava allà. Està mal que s'ha enganxat el personatge ara, no corre. També estic cansat, per això, de caminar. Joder, col·lega. Escada, bueno. Ai, Déu. Quatre? Collons, puto quatre, ha sortit a tot arreu, tio. Aquesta porta què, està o no està? Cerrada con llave, no surtis ara, eh? No surti ara, tios. Vale, no em facis cas a la porta, no és important. Moments d'atenció, eh? També l'he vist abans i aquí no em portava enlloc. Hem triat, hem decidit que venir per aquí no era important, per tant també ho descarto. Si trobo un save el tornaré a gravar, no sé per què. Un 0, és un 0 això? No sé si ho és, però el compro, eh? No sé si és, però compro el 0. No et facis cas. Merda, tios. Puta! Merda! Hòstia santa! Corre, fill de puta! I no me'n recordo on collons estava el puto save. Però de moment corro molt. Per tant, és possible que em salvi? És possible que no? Atascada. És meravellós. Atascada. Estàs... Merda, tio. Oh, fuck me! No! Corre! No, cap aquí no. Cap aquí tampoc, però... Oh, Déu meu. No, cap aquí no era bo. No estava bé cap aquí. Shit. Shit, tio. Obre't. És igual. Cap a l'altre safe. Merda, tio. És que s'apropa més lentament que jo. Corre. Estic patint molt, eh? Ah, no hi ha sortit d'aquí. Sí que hi ha sortit cap a l'esquerra, Xavi. O a l'Andor. Oh, Déu meu. Però aquí era...
Oh fuck. What the poo? Ah, tio. Ara el dubte és si aquell 4 s'ha guardat o no s'ha guardat o... Ah, merda, tio. Oh, per això hi havia queixes d'aquesta part, perquè si no la superes... No importa què hagis fet ni res. És com... A vegades... És com aquells jocs de col·leccionar proves i de més. Que en realitat és això, buscar proves i ja està. És a dir, busques les targetes que han deixat i així s'acaba el joc. En tinc un d'aquests, vaig voler posar un vídeo de l'acte, digueu-li així. Però realment no tenia massa interès, és buscar... papers? I repetir, així fas un joc llarg sense massa esforç, perquè al final és... una IA que et persegueix i tu que dones voltes per un laberint que no té fi gairebé. Bueno, nois, havia trobat aquí, era, hi havia el 4, crec, eh? Per tant, es torna a començar. Bueno, faré col·lecció al final, retallaré. Al final retallaré i faré col·lecció de fails o de morts i d'ensurts. Però això ho he de trobar, eh? Però si no... Com buc gràfic, ja. Taurus. Però és això, eh? Si et perds... Ostres, que estàs mort. I és la gràcia d'aquest mapa, que ho fan bé això. Ara, la desgràcia és que al final això fa allargar el temps de la història i és com si no avancessis realment, perquè no estàs avançant, vull dir, tu fas hores de joc i no avances cap a cap direcció i això de vegades puteja més que ajuda a crear una bona experiència, però... Em cal gravar, no he trobat cap número i encara l'he trobat. Mira, que és tonteria. Ànims. Aquí no hi ha res. Doncs crec que hi havia una porta quan estava fugint. He pensat, mira, era per aquesta porta i he passat de llarg. Hi havia davant una d'aixòs de salvació, per tant allà m'hagués pogut salvar. Tancada aquesta, eh? Tancada, val, d'acord. Més o menys hi vaig aprenent, eh? Però com costa, collons. Allà hi ha el 4. Nope. No té cap pinta. Hòstia puta, tios. Perdoneu, eh? És que tot no està al mateix lloc. Tot no està al mateix lloc, tio. Mateix puto lloc. Mateix puto lloc. Hòstia, tio. Quins bots foto ara. Tanca. Fua, collons, tio. Hòstia puta. Col·lega. Adéu meu. Així no avançaré mai, eh? Oh, Déu meu, d'acord. Gravo igualment, perquè... Tot i que... És que... Subscriure en aquesta... Home, intentaré no gravar, més que res, perquè l'última... L'última partida vaig començar amb el 4, allà, i vaig gravar amb el 4. No sé si tornant a començar tornaria a trobar el 4 al mateix joc, per tant... Podria tornar a comptar des del 4, no pas des del 0, des del 0, des del 7, de fet. Ai, recordem que l'altre número 1 era el 0, però que està en interrogant aquests dos,
Per tant, el que faré ara és deixar aquí l'episodi. Seguirem el proper dia, perquè crec que heu tingut força diversió amb el Paritz. Tot i que us he marejat també bastant donant voltes pel mapa. En aquest cas, tenim el pitjor aquí fora, no puc fer res més que esperar. Per tant, de moment, deixem aquí l'episodi. Si us ha agradat, ja sabeu, comparteu el vídeo, fiqueu un m'agrada maco, deixeu comentaris. Us podeu subscriure també. I fins una altra. Adeu. Oh, tio.